El nostre horitzó nacional, el d'aquest govern, el de mi mateix, és conegut per tothom. I no és cap altre que la independència. Que ningú no dubti que cada pas que hem fet, fem i farem, va orientat en aquesta direcció, malgrat que som conscients que un camí com aquest no és planer, ni recte, ni fàcil.